Benvinguts al Minut de la Terra. Cada tardor, desenes de bilions d'ocells volen des de latituds més altes cap als tròpics. Volant en línia recta ja farien un viatge de milers de quilòmetres. Però en comptes d'això, sovint fan ziga-zaga, afegint així un munt de quilòmetres extras a la ruta, però a canvi fent-la molt més ràpid. Els vents de la Terra solen bufar en unes direccions concretes, i quan els ocells el tenen, almenys parcialment d'esquenes, poden incrementar moltíssim la seva velocitat de vol respecte als que hi volen en contra. Posem, per exemple, una oreneta que afegeix un 25% més de camí per aprofitar el vent, però d'aquesta manera aconsegueix doblar la velocitat mitjana de vol. Arribarà al destí en menys de 2/3 parts del temps que hagués tardat d'altra manera. A més, els ocells petits en general eviten l'aigua perquè són massa petits per aguantar tempestes a mar obert. I els ocells grans, per la seva banda, van pel terra perquè amb les ales tan extenses respecte als seus cossos poden guanyar molt d'impuls sense bategar utilitzant les columnes termals d'aire ascendent que es forma de la calor absorbida irregularment al terra. I amb elles poden pujar i planejar fins a la següent amb un mínim esforç. Per això, sovint en les llargues migracions, molts ocells d'arreu del món coincideixen en punts concrets i estratègics dels seus camins. I d'aquesta manera, durant un temps cada any, aquests punts de trobada queden inundats d'exòtics viatgers cridaners, tant al cel com a la terra, com si fossin les Rambles. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.